10:31. L'autobús direcció Can Mates arrenca de la parada a tocar de l'estació de ferrocarrils de la Generalitat a Sant Cugat. Encara queden 20 minuts de trajecte fins a arribar al nou cap. Aquest cop, però, hi viatgen diversos regidors i representants veïnals i polítics per viure de primera mà el camí que un veí de Mirassol ha de fer fins a arribar al seu cap de Can Mates. El que ens hem estalviat, però, són els 25 minuts que han trigat els mirassolencs en arribar a aquesta parada per fer el transbord de la línia 1 a la línia 2. De Mirassol, de la plaça dels Pins, hem sortit a les 10:05. A les 10:05. A les 10:30 ha passat a la línia 2 de Can Mates i ara són les 10:45 i encara falta potser uns 5 o 10 minuts, no ho sé, depèn. O sigui que estarem, que és el que diem sempre, jo penso que estarem uns 50 minuts des de Mirassol per arribar a Can Mates. Això és l'anada, però la tornada és molt pitjor, perquè la tornada, no, els enllaços no funcionen. I aleshores jo he calculat, perquè he anat dues vegades, que per tornar estem 1:10. 1:10 més aquests 50 minuts són 2 hores. 10:49. L'autobús estaciona davant del cap. Els veïns de Mirassol han trigat tot plegat 1 hora en arribar des de les seves cases fins al nou cap al qual han estat assignats. Els representants polítics opinen sobre el trajecte. Sense cap mena de dubte no és viable. Per tant, entenem que el servei públic, que significa aquest tercer cap, havia d'haver previst prèviament també un transport públic per accedir-hi d'una forma lògica pels usuaris. I ens sembla que aquí és el que no és correcte i avui som tots els que som aquí precisament per comprovar que això és així i per demanar-li al govern de la ciutat que ha de posar-hi mesures, ha de facilitar l'accés de la gent del barri de Mirassol al cap de Can Mates. Gent que estava acostumat amb la línia 1 a anar 20 minuts al cap de Lloreig, ara es troba que és 2:15, 2:20 que tenen que fer aquest recorregut. Però bueno, aquest és un tema de fàcil solució, simplement agafar la línia 1 i allargar-la 5 minuts. El que passa és que nosaltres creiem que ja ha arribat el moment de fer un estudi seriós dels autobusos i, per exemple, poder fer-ho de tipus circular. No aceptaremos decir que no hay dinero, dinero lo hay. Lo que no puede ser es que nos gastemos cientos de miles de euros para fiestas mayores, pero que una jubilada desde Mirassol aquí tarde 1 hora. Y repito, la vuelta a casa aún es más larga, ¿no? Con lo cual, creo que el ayuntamiento tiene que entonar un mea culpa y modificar el departamento de movilidad, el trayecto y la regularidad. Amb aquest cas concret es demostra que la mobilitat d'aquesta ciutat no té gaire sentit. El transport públic urbà via autobús és francament millorable i és evident que necessitem un replantejament de tots els recorreguts d'autobús, perquè no és normal que des de l'estació de Sant Cugat fins al cap de Can Mates es triguin 20 minuts i des de Mirassol al cap de Can Mates es triguin 45-50 minuts. Un cop arribats a l'equipament de Can Mates, els regidors i els veïns s'han reunit amb el director mèdic del centre i li han informat de la problemàtica entorn a la mala gestió del servei de transport públic que ha d'arribar a l'equipament sanitari. Aquestes són les impressions posteriors a la trobada. La reunió que hem tingut amb el director del CAP, nosaltres entenem que és una persona molt, molt preparada, segurament no és el responsable que ha de dirigir aquestes solucions, perquè nosaltres el que estem demanant són solucions que són competència municipal. Amb el tema del CAP ens està passant una cosa molt curiosa, que és una cosa molt positiva, que és una inauguració del CAP, recordar que evidentment va estar planificat i pagat en l'anterior govern, s'ha convertit en un greuge pels veïns, i això ha estat per la mala planificació. La ciutat intel·ligent de Convergència i Unió té aquestes coses, que a vegades no entén el que va abans i el que va després. I el que va abans era arreglar la mobilitat del CAP i després inaugurar el CAP. Hem trobat amb el director i li hem exposat tot el problema, ell l'ha entès perfectament, de fet ja ha comentat que és una de les coses que es comenta quan es fan reunions i a partir d'aquí desitjar que es trobi una solució el més ràpida possible i que no s'esperi el mig any que des de l'equip de govern es diu que es vol esperar. Nosaltres demanar una solució ràpida n'hi ha i fàcils d'aplicar i per tant demanar-la. Ara els veïns de Mirassol agafaran l'autobús de tornada a casa. Encara els hi queda més d'1 hora per endavant.